L'entrevista. L'artista arbusienc Rufino Molero, conegut com en Rufi entre els seus amics, transforma les eines al camp en escultures, moltes d'elles en forma humana. Jubilat, al llarg de la seva vida compaginà la seva feina en una empresa química amb l'art. Promotor amb altres artistes al municipi d'un nou espai d'art Arbúcies, Molero té el seu propi taller de creació, on dona una segona vida a materials que ja estan en desús per transformar-los en una obra d'art. Les seves exposicions també són l'expressió de l'evolució de la seva tècnica i posa la seva imaginació al servei de l'art per crear figures que no deixen a ningú indiferent. D'on et neix la passió per l'art? Bé, jo tota la vida he treballat en el món de la química, en laboratoris, i sempre, la química sempre, el món de laboratoris sempre és una feina molt, tema dels ordinadors, pollata, no? I el tema aquest així manual, és una cosa que jo mai havia cridat massa. Però em vaig, el meu sogre era el ferrer del poble, el que ferrava els cavalls, i el pobre es va morir doncs, molt jove, no va arribar a jubilar-se. O sigui, i és que et queda, no? O sigui, la diferència és l'utilitat del que fas o la utilitat, o sigui, les mans. I la sogra sempre deia, no m'ha quedat ni una ferradura, perquè el taller es va desmuntar, ni una ferradura per perdonar els meus nets. I un dia, per allà darrere la pati de casa seva, va sortir una bossa amb 8 o 9 ferradures i un parell de martellet, i que funcionen. Dic, em deixa fer una cosa amb aquestes ferradures? I res, vaig netejar les ferradures, vaig anar a Sant Celoni a buscar els marbres, fer una espècie de peanes, i mira, jo amb l'octit, doncs vaig fer unes figures que la dona, doncs, per Reis, va poder regalar a cada net. Jo a partir d'aquí, mira, doncs, vaig començar, ja, doncs, hi ha coses petites, hi ha, doncs, que si una fanga, que si, i em vaig anar entusiasmant amb el tema aquest. Quan sortia a treballar, doncs, per temes, s'agobia sempre de l'empresa, doncs, mira, doncs, sortia a treballar i em posava al garatge de casa i, mira, començava a aprendre a soldar a la meva manera i enganxar peces. I començant per peces senzilles i, bueno, i amb el temps, bueno, ara estic on estic. Quins materials t'inspiren i fas servir? Bé, ja com he dit, o sigui, jo no, al meu principi no he tenit manetes, o sigui, i què vaig començar a fer? O sigui, partint de la base del que t'he comentat abans, amb les feines veia, el que veig és la feina d'aquella persona. Jo amb una eina veig aquella persona. Ves? I després vaig començar a agafar eines i buscar formes amb les eines, figurar les eines, o sigui, visualitzar, humanitzar les eines. I he començat a treballar amb eines. Amb el temps, el procés ha sigut ja buscar altres materials. No? Agafava les eines, després agafava les manes a les eines, fil de coure, i ara ja estic en un procés que ja faig. Jo vaig, això vaig començar el 2009-2010, ara ja són anys, i ara ja, doncs, passat a les eines, com que sempre he treballat amb coses vinculades al món aquí, al nostre entorn, vale? Ara utilitzo la pedra de la Riera. Se vaig a la Riera i busco pedres que més o menys veig que tenen una certa forma, i a partir d'aquí visualitzo, doncs, alguna escultura. Les formes humanes són una constant en la teva obra. Bé, és el que surt, o sigui, perquè humanitzo, com deia abans, humanitzo les eines. I hi ha gent doncs, que fa altres formes, jo faig persones, i jo quan faig escultures, per mi, són, les tinc aquí al taller i són persones que em miren. O sigui, jo em sento acompanyat amb les eines, perquè són persones. I clar, o sigui, és, i què busco després amb aquestes eines? Doncs expressions, per exemple, doncs, faig molta escultura, que són cares, però amb expressió, perquè tots els mànecs de les eines no n'hi ha cap que sigui igual. O sigui, el ferrer els feia i el fuster doncs, vivia, anava darrere el ferrer, o sigui, i no hi ha ni una eina que sigui clavada a l'altra, no hi ha ni un mànec, i cada mànec és que té una forma d'ull, una forma de boca, són expressions, és donar-los vida, té de donar vida a les eines, vale? I història, o sigui, perquè una eina, o sigui, una fanga, nova és simètrica. Una fanga que s'ha utilitzat durant anys, no com ara un telèfon, que cada dos anys el canvies, una fanga era l'eina de tota la vida, i com veus una fanga, està molt més gastada d'un costat que de l'altre, i era del peu del pagès que anava per tant. Clar, jo una eina veig la història d'aquella persona. Intento donar-li vida a això. Vale? On has exposat? Bé, jo he fet, com que no era el meu, o sigui, no, ho faig perquè m'agrada,
I sí que va haver un moment que la gent em va dir, el món de la cultura em va dir, Rufi, hauries d'exposar. Això va ser, doncs, la gent d'en Tromposa d'Arbúcies, no? I em van dir, Rufi, hauries d'exposar. I això va ser, el 2014 vaig fer una primera exposició que era l'art Artúcies.Rufi, que era l'art d'Arbúcies vist als meus ulls, Artúcies.Rufi, perquè clar, és l'art que feien els manyans, vale? Donar-li un sentit. El 2016 vaig fer una segona exposició, aquí a Arbúcies, també és vinculat al tema social, el tema de les feines, dels joves, tal qual, ja era ja, les il·lusions de la gent, les utopies, vale? I entremig exposat les posicions col·lectives, vale? També Arbúcies, perquè, clar, en compte que treballava en una empresa, vale? I des de fa ja 2 o 3 anys que m'he jubilat, vale? Bé, anticipadament per poder dedicar-me, les 24 hores, doncs, a jornada completa, com diuen, full time, al tema de l'escultura, no? Perquè és el que m'apassiona en aquests moments. I ara si vaig exposar a Breda, l'any passat, vale? Vaig exportar una mica l'exposició, però clar, que a Breda també és un món rural, també pots donar el mateix missatge, no? I ara tinc una tercera exposició aquí a Arbúcies, no? Que es diu Vida, que ja està vinculada, ja m'exporta una mica, i inclús el missatge, no? Doncs el món de la immigració, que havia tingut jo, perquè jo sóc arbusien, tinc 64 anys ara, 63, però vaig néixer a Badajoz. Sóc fill d'Arbúcies des que tenia 1 any i mig, fill de mare soltera, i clar, aquestes coses clar, les he viscut i les veig ara perspectiva. No? I el primer van ser els immigrants que van venir doncs, de l'est d'Espanya, fa 40 anys van començar doncs, la gent de color, els negres, no? I ara que som més, ja el que hi ha, no? És una realitat. I amb aquesta exposició que faig ara intento plasmar una mica la realitat d'aquestes situacions. Recentment has lliurat una escultura a la Creu Roja. Bé, el tema de l'escultura Creu Roja és una mica és històric. O sigui, jo, totes aquestes escultures que està fent durant temps, clar, podem porto fetes més de 200, però moltes eren això, era un homenatge a una persona que jubilava, doncs, per exemple, doncs, aquí de l'empresa on treballava es feia això de l'Oncotrail, i bueno, per buscar cèntims deien, Rufi, pots col·laborar amb una escultura? I pues, escultures que he anat repartint, no? Però sempre doncs, amb amistats, vull dir una mica, doncs. I una mica surt aquí, doncs, el de les Basses té una escultura meva també, que jo vaig cedir els CDRs d'Arbúcies, vale? I em la vam voler donar el tema dels presos, el de les Basses, però una mica doncs, m'he anat fent peces d'aquestes. I el tema de Creu Roja doncs, va venir per un company de la feina, que estava a Sant Celoni, que és Jordi García, estava vinculat a Creu Roja i m'explicava, mira Rufi, ara hem fet això, ara fem uns packs per Nadal, per la gent que no té, que té necessitats tal qual, i vaig dir, uita, doncs quan em jubili i que tingui un taller amb condicions, faré una peça ja amb cara i ulls, vale? Quan ja em sigui més validat i ja més professional amb la feina, doncs us faré una escultura. I bueno, el projecte que estem fent actualment, el jubilama, amb altres, amb la Maria Antònia Pastells, Núria Bolívar, Quico Samsó, ens vam llançar a fer un taller, d'aquí, un tic taller de camions aquí a Arbúcies, i vaig dir, doncs ara la puc fer, vale? Un projecte, doncs, raro. I així es va anar, o sigui, la vaig procedir, ja està feta, està feta la peça, i vam dir, quan la tingui feta, l'exposaré, que la vegi al poble, i està aquests moments, està exposada aquí al Museu de la Gavella fins aquest diumenge dia 12. Posteriorment, d'aquí 6 mesos, anirà a la central de la Creu Roja de Girona, que ara està en obres, i quan inaugurin la central, doncs la seu de la Creu Roja, aniran allà ja per sempre. Va. Tens nous projectes a la vista? Bé, ara, un cop acabada aquesta exposició aquí a Arbúcies, ja trasllado algunes de les peces, i ja tinc altres peces, al Trade Center de Sant Cugat. Bueno, és un centre de negocis, on hi ha ubicades unes 130 empreses, vull dir, allà amb l'oficina, sales d'actes, vull dir, doncs, bueno, i això ja hi ha una mica ja de sortir d'Arbúcies i ja entrar en un tema ja més comercial, per intentar doncs, donar rendiment a aquest inversió que estem fent, que estic fent aquí, aquest taller, vale? I ja, darrere això anirà lligat, doncs, a fer el book, redactar un book ja, per poder portar a sales d'art doncs, a Girona, bueno, ja a partir sortir ja per Arbúcies, per Arbúcies donar-se a conèixer, perquè ara ja considero que ja estic validat, doncs, faig peces, obres amb suficient força, vale, com per donar-les a conèixer fora d'Arbúcies.